donar la vida per amor. Sant Francesc tota la vida va acompanyar aquell sentiment de voler imitar Jesús, que va donar la vida per amor. Des del començament de la seva conversió, que va ser allà a la capella de Sant Damià, a prop d'Assís, el Sant Crist, que li diu repararàs la meva església, i ell va tenir sempre present aquell amor de Jesús donant la vida. I ell, durant tota la seva vida, meditava i plorava la passió de Jesús i intentava imitar-lo també, donant la vida pels altres amb desig de martiri, fins i tot anant a trobar el soldà de l'islam per convertir-lo o bé per rebre el martiri en la seva vida. I al final de la seva vida, 2 anys abans, en una experiència mística molt forta que va tenir a la muntanya de la Verna, ell, mentre pregava dient al Senyor, si pogués sentir per un moment, dintre el possible, l'amor que tu senties des de la creu, si pogués jo sentir dintre el possible el dolor que tu senties des de la creu, que això seria la seva felicitat. I va tenir aquella experiència mística que se li van reproduir en les seves mans, peus i costat els estigmes de Jesús. El biògraf Sant Bonaventura comenta que en realitat aquells estigmes ja els portava impresos en el seu esperit abans que fossin expressats en el seu cos. Jesús havia manifestat també aquest favor de que veiéssim en Sant Francesc una imatge vivent d'ell mateix en Sant Francesc.